Avui perfectament podria haver estat l'últim diumenge autonòmic si no fos perquè els polítics que van delegar en gent com Xavier Vendrell, David Madí i Oriol Soler per portar a terme les accions polítiques més importants dels darrers anys al país no han tingut mai la intenció que així sigui. Ara tots els polítics s'omplen la boca amb que l'1 d'octubre de 2017 vam guanyar. I per això, afirma per exemple Xavier Vendrell, l'Estat ara ens persegueix. No. Els guanyadors no se'ls persegueix. Es persegueix els perdedors perquè sí, vam guanyar. Però després els polítics ens van rendir. Per això va guanyar Espanya. I per això s'acarnissa amb nosaltres, perquè van perdre. I els guanyadors s'acarnissen amb els perdedors. Des de sempre, fins que acaben amb ells, per molt que s'agenollin. Si fem una mica de hemeroteca, veurem que l'1 d'octubre mai va ser entès com una victòria pels polítics catalans. Aquesta paraula, aleshores, no existia. Ni tan sols la nit del referèndum, Puigdemont, a la seva compareixença, ho va tractar així. Si algú que no sabia de què anava la cosa hagués escoltat aquell discurs, hauria pensat que l'Estat havia aconseguit aturar el referèndum. I ho van fer perquè parlar de victòria en aquell moment implicava actuar en conseqüència, cosa que, evidentment, no van fer. Van jugar a empatar amb l'Estat per permetre que s'organitzés per iniciar una repressió sense aturador i així ells poder tornar a viure, com sempre, del greuge. Encara que això, com tots sabem, els hi comporti un preu personal a pagar molt elevat, perquè han assumit que fer autonomisme ara, després del referèndum, té un cost més elevat que mai i estan disposats a pagar-lo religiosament, com per exemple amb operacions policials com la d'aquesta setmana. Només quan obliguem els polítics a actuar des de la moral de victòria i no des del victimisme, aconseguirem canviar el rumb de Catalunya. Una moral de victòria que en aquell moment, l'1 d'octubre, s'hauria d'haver traduït a un discurs tipus tot un estat intentant impedir-ho, fins i tot amb violència, i no ho heu aconseguit. Sou un frau com a estat. Hem guanyat, heu perdut Catalunya, però és evident que si seguim votant els mateixos, facin el que facin, no tenen cap necessitat de fer res diferent del que estan fent ara. Aquesta setmana la Guàrdia Civil ha detingut, entre d'altres, 3 membres de l'Estat Major durant els darrers anys. David Madí, estratega de Convergència des dels temps del tripartit, Xavier Vendrell, també vinculat a aquella època com a conseller i home fort d'Esquerra Republicana, i Oriol Soler, que va ser conseller delegat del diari Ara i empresari amb un paper molt important en la campanya de Junts pel Sí del 2015. Se'ls acusa, entre d'altres, d'estar darrere del tsunami democràtic i de malbaratament de diners públics. Independentment del que digui un cos policial expert en mentir i en escriure informes propis d'analfabet, no cal que ningú ens digui que podrien ser persones com Vendrell, Madí o Soler qui movien els fils del tsunami democràtic, l'estafa més gran de la política catalana després de la no declaració d'independència. No només va adoptar un lema sit and talk que l'independentisme civil no havia defensat mai abans, però polítics com Carles Puigdemont, Quim Torra, Pere Aragonès, Marta Vilalta sí que van fer seus. També desconvocava accions a què emplaçava quan començaven a suposar un problema que algú estigués interessat a resoldre. I va desaparèixer casualment quan Pedro Sánchez va ser investit president del govern espanyol. Hagin estat ells o altres, és evident que el govern català ha delegat en nombroses ocasions en gent que han estat a l'ombra, ocultes de la fiscalització política. I guanyi qui guanyi, continuen allà, manant tant com aquells que se sotmeten a l'escrutini de les urnes. Per això és important demanar comptes sobre aquestes persones als que les mantenen en aquestes responsabilitats. Per exemple, si perceben remuneració pública pel que fan i a través de qui. Les reaccions dels líders polítics en aquest cas han estat, com sempre, apel·lar a la moralitat de l'enemic i treure pit d'unes conviccions que, si per materialitzar-se depenen de qui està en contra que això passi, són fum. Espanya no necessita motius per reprimir-nos, ho fa perquè pot, perquè no l'impedeix ningú, perquè quan ho fa, l'única resposta que obté són aquests discursos grandiloqüents o victimistes. I ells saben que la seva resposta no els protegeix a ells ni als seus electors de la repressió? Sí, evidentment. Per això no s'adrecen ni a l'estat espanyol, ni a la Unió Europea, ni a un Son Goku que ens estigui observant des del planeta Nàmac per convèncer el que ens vingui a salvar. S'adrecen al seu electorat, perquè és l'únic material que tenen per poder seguir guanyant eleccions. Fer veure que fan alguna cosa. I mentrestant, això Espanya ho aprofita per acabar amb tot allò que costa llàgrimes mantenir viu en qualsevol país. I si no hi fem res més del que estem fent, ho aconseguirà. D'altra banda, el jutge que instrueix aquest cas
considera que aquest entorn del govern va pactar amb el president rus Vladimir Putin l'enviament de 10.000 soldats russos a Catalunya per fer-ne una nova Suïssa. També dona credibilitat a la hipòtesi que l'Estat Major plantegés l'ús de criptomonedes per evitar el control de l'Estat espanyol sobre els comptes de la Generalitat. Per què mai són veritat aquestes coses? Per què la judicatura espanyola té més clar com es fa una independència que els polítics catalans? Per què? De fet, TV3, citant el Diplocat, diu que va ser Raül Romeva, conseller d'Exteriors fins la capitulació del 155, qui va aturar els contactes de Rússia amb l'Estat Major. Ho va aturar. A veure, primer de relacions internacionals. Si ets un país nou, a qui no reconeix ningú, no estàs en posició de triar. Et deixes estimar i si després algú ho vol evitar, que faci una contraoferta. Sigui Rússia, la Xina o el diable, és igual. No us preocupeu que si aquesta meravellosa hipòtesi fos certa, un port mediterrani com Catalunya en mans de Rússia que no en té, no interessa a cap dels nostres veïns europeus. A banda d'això, quan ve turisme rus forrat de pasta a Catalunya, no li fa lletjos ningú, No li diuen, no, és que només volem canadencs i australians que hagin fet la seva fortuna amb energies renovables i donin la seva renda a iniciatives de Greenpeace i la vacuna del coronavirus. No. Les relacions internacionals no tenen res a veure amb la moral. Si no, França no seria aliat estratègic de Qatar, per exemple. O Alemanya no intentaria dia sí dia també mantenir Rússia vinculada a l'Europa occidental. Ni Turquia tindria un tractat de lliure comerç amb pràcticament tota Europa. O sigui, comerciem amb ells, però amb cara d'enfadats. I per acabar, aquesta setmana el govern de la Generalitat ens ha deixat amb la gestió del coronavirus una trista evidència. Que un conjunt de polítics que han entrat de rebot al govern per dirigir comparses de lledoners s'han vist gestionant una pandèmia que amb prou feines saben resoldre els governs de veritat. El conseller de Treball, Shakir El Homrani, que encara a aquesta hora no ha dimitit ni ha estat cessat, s'ha tret de la màniga que el teletreball és obligatori i comportarà sancions. Qui estava escoltant la ràdio quan ho va dir i era a la feina ja s'estava imaginant gratant-se la cartera a l'hora de la sortida, o encara pitjor, ja sabia que el conseller no en tenia ni idea. Això ha anat acompanyat de mesures com, per exemple, d'ajuda als comerços que han hagut de tancar, que repartides no ajuden ni a pagar una sola nòmina d'un treballador. Mentre que ja sabem que altres països com Alemanya s'han compromès a pagar als autònoms un 75% de la seva facturació de l'any passat en aquestes dates. A la vista de fets com aquest, tots els assalariats de la gestoria, que és Catalunya, s'afanyen a tornar a parlar de dèficit fiscal, un tema que només es toca en situacions de crisi o quan venen eleccions, o en moments com l'actual que venen les dues coses. Amb la diferència que aquesta lamentació, després d'haver renunciat a gestionar els teus propis recursos fent la independència, cada vegada cola menys. L'Estat mai pagarà, deixeu de reclamar-li d'una vegada. Si vols servir al teu país, qui ha de fer alguna cosa? Ets tu. Ja ho veieu, aquest podria haver estat l'últim diumenge autonòmic, però sembla que haurem d'esperar. Potser la setmana vinent hi ha més sort.